Som-hi, ara sí, arribat aquest moment, quan falten un parell de minutets, encara no, perquè siguin en punt un quart de cinc de la tarda. És hora de centrar-nos i avui els comencem explicant que la pandèmia ha obert una porta a l'increment d'activitats i de població cap a les àrees rurals. Això es desprèn de l'Atlas del Món Rural 2022, que s'ha presentat aquest matí a la seu de l'Associació Catalana de Municipis a Barcelona. La publicació promoguda per l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis i l'Associació de Micropobles de Catalunya conclou que els canvis tecnològics i culturals, el fre a la globalització i les exigències mediambientals a causa del canvi climàtic poden revitalitzar les àrees rurals. Avui comencem encarant aquesta qüestió i ho fem acompanyats del president de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, l'ARCA, Francesc Lluch. Molt bona tarda i benvingut al carrer Major de les ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Gràcies per acceptar la invitació del programa. Moltes gràcies. Bona tarda a tots els oients i gràcies per convidar-me. Senyor Lluch, per cert, és alcalde de Sant Guim de Freixenet, un municipi que ronda el miler d'habitants a la Segarra, d'on, a més, és també el president del Consell Comarcal. Senyor Lluch, com ha anat la presentació de l'Atlas aquest matí? Aviam, d'entrada, podríem dir que és un goig, amb tots els actors que treballem pel món rural, poder presentar una eina com aquesta. Vull dir, us ensenyaré la tecnologia que ho posem. És un llibre de pràcticament 300 pàgines, que és una actualització del que es va fer l'any 2009 per la Universitat de Lleida i, com has dit molt bé, auspiciat per l'Associació Catalana de Municipis, per l'Associació Catalana pel Desenvolupament Rural i per Micropobles de Catalunya. Això podríem dir que és una eina que ens fa, com si parléssim en termes mèdics, una analítica de com estem al país, de com està Catalunya. I d'aquí hauríem de prendre un diagnòstic i buscar-li les solucions corresponents. Els sorprenen les conclusions de l'estudi a grans trets, aquesta que assenyalàvem ara en començar, tenint en compte que arrosseguem 2 anys de pandèmia i que fins ara els discursos que ens han estat arribant com a conseqüència de la crisi sanitària han estat sent negatius en gairebé tots els àmbits? Aviam, faria una diferència. Una cosa és el que podem parlar sense dades a la mà i l'altra és amb dades. Dades significatives que conté l'Atlas. Us en posaré, per exemple, un parell. Fa unes dècades enrere, els pobles de baixa densitat de població, el món rural, agrupàvem el 2,5% de la població de Catalunya. Ara només és l'1%. O sigui, el primer problema que podem dir que tenim és el despoblament. Una altra dada, la nostra pagesia. Fa unes dècades, a Catalunya, hi havia pràcticament més de 100.000 explotacions agrícoles i ramaderes. En queda la meitat. I dintre d'aquesta meitat, 50.000, només el 20% són explotacions que s'hi dediquen al 100% i tenen, com a mínim, una persona llogada també amb el 100% del seu temps. O sigui que un altre problema és el relleu generacional que patim al camp, en general. Llavors, la pandèmia. Ens han passat pràcticament 2 anys, com aquell que diria, com els cargols, ja que soc de Lleida, dins de casa amagats, si em permeteu l'expressió, i ara em ven dinat per fer-ho amb un símil així. Però això que ha portat? S'ha posat molt en valor el territori, l'interior de Catalunya, perquè a Catalunya tenim 2 grans eixos, i vosaltres en sou un clar exemple, que és la costa, el turisme de la costa, i l'altre és el Pirineu, com a Lleidatà podríem dir la marca Pirineu. I això ha fet que molta població de Catalunya s'agrupi a el que és Barcelona i la seva àrea metropolitana i la costa, però no a l'interior. Això també porta un altre problema greu, que és l'envelliment. Els pobles de petits, doncs el tant per cent de gent de més de 65 anys és molt alt. Si a Catalunya és un 20%, a molts pobles ratlla el 40%, però la mitja seria el 25%. Per tant, un altre problema. Si tenim molta gent gran, també tenim una demanda de serveis, tant de serveis sanitaris com de serveis socials. Què ens ha donat compte la pandèmia? Que molta gent ha posat en valor, com us deia abans, això, i si disposem de fibra òptica d'internet d'alta velocitat que permet teletreballar o treballar a distància, que ve a ser el mateix, hem notat com moltes segones residències es convertien en primeres i hem notat diferents pobles que tenen aquests serveis que han crescut. El meu exemple, Sant Guim de Freixenet, 1.000 habitants, amb números rodons, en un any i mig n'han guanyat 150. Per què? Perquè teníem fibra. I habitatge buit. Un altre tema que també ens hem de plantejar és els habitatges dels pobles.
Era previsible que passés això, coincidint amb la pandèmia i en què s'ha valoritzat molt més la qualitat de vida que no pas les facilitats per poder anar a la feina? Aviam, previsible amb una cosa com una pandèmia ens va agafar tots una mica amb el pas canviat, i a tots i totes. Però sí, per això he posat de manifest que la reivindicació que fem des del món rural, i ara tindrem una altra eina molt important, que és l'agenda rural, l'agenda rural que sota el paraigües del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, l'antic Departament d'Agricultura, com el coneixem col·loquialment, i a imatge i semblança de l'agenda francesa, ja posa sobre el paper una sèrie de problemes i solucions que hi pot haver-hi. Això, l'Atlas, ens ajuda a tenir les dades i la pandèmia ens ha fet obrir els ulls encara més. Perquè aquí podríem lligar dues coses més. Una és el turisme d'interior, turisme lligat als productes de gastronomia, al patrimoni, en el vostre cas, a les terres de Tarragona. Doncs jo què sé, des del tema del vi, que ja per si sol té molt pes, però que hi entraria la Conca de Barberà, Priorat, Terra Alta, l'Oli, l'Avellana de Reus, Calçots de l'Alt Camp, el patrimoni que teniu, el Delta de l'Ebre, la muntanya en Prades. Això ens ha de fer pensar que molts dels nostres conciutadans que fins ara plantejaven les seves vacances, aviam qui anava més lluny del globo terràqui, ara potser donarem més valor a un entorn més natural, a productes de proximitat, de qualitat, perquè hi ha mercat també per productes ecològics i de proximitat. Un exemple podria ser el que hem viscut aquesta Setmana Santa. Jo crec que molta gent, potser per força, ara han fet turisme d'aquesta situació, però el que han de treballar des del territori és per fidelitzar aquesta gent. I fins a quin punt es pot considerar que no ens trobem en un oasi i que no és una tendència puntual per l'esgotament que ha significat la pandèmia i després tot pot tornar a ser com abans? També hi ha una tendència clara, sobretot amb les generacions més joves, a valorar més l'entorn natural. Després, el canvi climàtic també ajuda amb això, d'acord? Estem ara també amb tot el tema dels objectius que tenim de cara a les renovables per ser 2030-2050 sobirans energèticament parlant, i això també ens pot ajudar, perquè tenim una energia que en principi és gratuïta, que la tenim a l'abast de la mà, com és el sol i el vent, i això ho hem de capitalitzar. Després, hem de pensar també que és un fenomen que no solament es dona al nostre país, a Catalunya, s'ha donat a tota Europa. Cada vegada a les grans ciutats és més difícil accedir-hi si no tens un bon transport públic, que és un altre dels problemes que tenim, el transport públic. Transport de coneixement seria l'internet i el transport públic, però l'altre és els preus. Viure en una ciutat té un preu molt elevat, un cost molt elevat, viure en un poble no és tant. I jo sempre quan entro a Barcelona per la Diagonal, que m'imagino que molts de vosaltres també ho veureu, veu gent fent esports per allà a la Diagonal i dius, però carai, si aquesta pobra gent el que fan és respirar un aire contaminat. Quan en un poble surts de casa i ja respires aire pur i com aquell que diu comences a fer esport. No oblidem també el tema del cicloturisme i el senderisme. Tenim un patrimoni a Catalunya que el primer que hem de fer és crear-nos els nosaltres mateixos, perquè hi ha moltes comarques interiors que fins ara han sigut de pas i el que volem és que siguin de parada i fonda. Senyor Lluch, les dades que publica l'Atlas constaten la despoblació del món rural fins al punt que en tres quartes parts de la superfície total del país només hi viu un 9% de la població. Però a la vegada val a dir que en aquestes zones rurals és on hi ha una manca més important de serveis essencials i de bones comunicacions. Com s'equilibra aquesta balança per tal d'aconseguir frenar aquest despoblament? Mireu, creiem que hi ha dos eixos importants. Un és que s'està fent molta feina amb els grups líder, amb ajuts europeus ja fa anys, per potenciar la petita i mitjana empresa, amb projectes interessants que creïn negoci, que creïn llocs de treball. Aquesta seria una. L'altra és que necessitem recursos i hem de posar imaginació, hem de mancomunar serveis. Un exemple podria ser el transport públic a la demanda, l'englobar dintre de la xarxa de rodalies, el potenciar les línies ferroviàries que tenim, el que la gent gran puguem retrasar el màxim de temps possible que ingressin en una residència amb el servei d'atenció domiciliària. I ara podem tindre una bona oportunitat, que és els fons de nova generació, els fons europeus, que poden permetre dotar-nos de serveis, rehabilitar cases, però aquí també aixeco la bandera una mica i reivindico malament
si a Catalunya, que som el 20%, ja sonen campanes de que només ens adjudicaran el 14% d'aquests recursos. I podem posar des del territori ganes, feina, esforç, idees, però necessitem recursos. Llavors, el nostre govern, aquest mes de maig, aprovarà l'agenda rural. Com he dit abans, molt semblant a la francesa. Segurament molts dels vostres oients han estat a França, al sud de França, comparem a l'entorn rural de França. Ens hem d'emmirallar amb ells i, si podem, millorar-ho. Però reivindiquem recursos i serveis. Això passarà pel Parlament de Catalunya i pensem que és una eina definitiva. Si no, ens convertirem pràcticament en un país de dues velocitats, el món rural i el món urbà, molt diferenciats, i això no ho voldríem pas. El paper de les administracions per això és vital. No sé jo si en aquest cas les administracions, sobretot les supramunicipals, que són les que tindrien més poder econòmic per materialitzar aquestes demandes del món rural, estan fent els deures ara mateix. Jo diria que sí, perquè tant els ajuntaments com les associacions que formem part dels ajuntaments, Federació de Municipis, Associació de Municipis, Micropobles, després les diputacions provincials, tant la vostra Tarragona com la de Lleida, com la de Girona, o la de Barcelona, juguen un paper important. I, evidentment, el nostre govern, la Generalitat. El que passa que, clar, tenim la governança que tenim, i tenim les limitacions que tenim. Però un altre valor que poso en compte és que també dintre de la governança hauríem de tenir també unes lleis adaptades al món rural. Un altre exemple que diu l'Atlas, la capacitat d'inversió per habitant d'un municipi petit és molt més alta que una ciutat. Els municipis petits estan menys endeutats. Què vol dir això? Que, bueno, implica el món rural. No gastem un euro si no el tenim estalviat. Doncs ens han de permetre invertir-lo, perquè a vegades per les lleis que tenim d'endeutament i finançament dels ajuntaments no podem invertir inclús diners que tenim estalviats. Senyor Lluch, es pot frenar el despoblament rural amb aquesta tendència que retrata l'Atlas, o és quelcom ja inevitable? A mi m'ha cridat l'atenció el fet que comarques que tradicionalment perdien població, com per exemple les Garrigues, el Priorat o la Conca de Barberà, hagin mostrat un creixement entre el 2020 i el 2021. Sí, aviam. Aquí també hauríem de tenir present el tema dels nouvinguts. Si crees llocs de treball, doncs et ve gent de fora, corrents migratòries, que també ens poden ajudar. Però la base és els serveis. Necessitem avui en dia una bona xarxa de carreteres i una bona xarxa d'internet. Amb això es pot aconseguir, i si hi ha habitatge, perquè cada vegada hi ha més gent que valoren la qualitat de vida en funció, a vegades, d'una determinada situació econòmica que el que et fa és que converteixis en un esclau de la feina. Jo sempre dic el mateix: s'ha de viure per treballar, no treballar per viure. No sé, senyor Lluch, si la crisi en la que estem immersos ara mateix, que és aquesta crisi que després de la sanitària ens toca com a conseqüència, en part, del conflicte armat que hi ha a Ucraïna, d'aquesta invasió russa i tot el que això comporta, com és un increment de l'índex de preu del consum, uns carburants i un preu de l'energia pels núvols. Això pot afectar el que pugui vindre a partir d'ara? Malgrat aquest estudi que vostès avui han presentat, deixa un molt bon regust de boca de cara al que pugui passar els propers mesos. Sí, és important, això. I potser ens ha fet obrir encara més els ulls sobre l'encariment aquest tan alt que hi ha hagut dels combustibles. Però si ja teníem clar que el canvi climàtic ens portava a un canvi de model energètic, això encara ens ha de fer obrir més els ulls i accelerar el procés. Penseu, com he dit abans, que el tema de les renovables és molt important. Hem de treballar perquè s'instaurin fotovoltaiques, plaques fotovoltaiques a totes les teulades d'edificis públics, però també dels veïns i veïnes dels nostres pobles i dels nostres entorns. Fonamentar que l'energia sigui distribuïda, participada, fer comunitats energètiques. Hem de fomentar també la cultura de l'estalvi, d'acord? I mancomunar molts serveis. I sobretot, deixar enrere vicis adquirits que teníem, com pot ser tot el tema del derivat dels combustibles fòssils.
Hi ha molts exemples, però aquí tenim el problema de que, com que durant molts anys no teníem servei adient a les comarques de transport públic, estem acostumats a anar, i em perdonareu l'expressió, amb el cotxe al cul, per tot. Doncs no, el que hem de fer és compartir vehicles i tenir transport públic, sobretot a demanda. Aquí, però, el paper també recau en les empreses de titularitat privada. Està molt bé que l'administració pública o que la ciutadania exigeixi uns serveis, però aquests serveis han d'arribar també per iniciativa dels que regenten negocis o dels que poden prendre decisions. En molts municipis ja hi ha, per exemple, la fibra òptica estesa, però... ha d'arribar aquesta fibra òptica fins a aquell municipi per cal que les llars s'hi puguin acabar connectant. O en molts municipis, o tots els municipis ja estan comunicats per carretera, però la línia d'autocar no hi arriba. I això al final recauen els interessos d'aquells que potser no ho veuen de la mateixa manera. Sí, mireu, tenim al país... una xarxa de carreteres enorme, carreteres locals, que són de manteniment per part dels ajuntaments, carreteres comarcals, que són de la Diputació, i les carreteres de la Generalitat. Però si mirem que l'Atlas també posa un mapa on es concentra el trànsit, podríem seguir, bueno, és l'autopista, és la set, des de Girona frontera francesa fins al sud, cap a les Terres de l'Ebre. El demés queda amb un color totalment clar. Hi ha poca d'això. Llavors, jo el que diria aquí és que si no tens bones comunicacions, malament ho faràs. Però aquí hi ha molts ajuntaments, i això ho reivindico com a president del Consell Comarcal, que tenen a la seva xarxa, ja no de camins, sinó de carreteres locals, són pràcticament impossibles de mantenir, perquè no es poden mantenir. Això hauríem de tirar més amunt cap sobre a les nostres diputacions. El mapa de Catalunya, i l'Atlas ho contempla, contempla la distribució territorial que tenim ara, amb municipis i després amb comarques, però el que hauríem d'anar és cap al desplegament de les vegueries, perquè probablement avui en dia, en ple segle XXI, és un model molt més equànim, perquè no oblidem que també dintre de les diputacions hi ha moltes diferències. Les diputacions, els recursos que apliquen a cada un dels seus ciutadans són molt diferents. Senyor Lluc, com és que s'ha arribat a aquest extrem? És a dir, que hi hagi tant de desequilibri fins al punt que en el món rural les piràmides de població es dibuixen al revés, fins al punt que, per exemple, no hi ha relleu generacional per molts oficis, sobretot del sector primari. Aviam, hi ha diverses causes. Jo la primera que poso sobre la taula és que com a país, com a Catalunya, tenim una de les taxes de natalitat més baixes d'Europa. I, en canvi, per sort, tenim una de les taxes d'esperança de vida més altes, tant en sexe masculí com femení. Què fa això? Que el tant percent de gent gran sigui molt alt. Després, s'han concentrat molt universitats, empreses, a les grans ciutats. I això ha fet que molts dels nostres joves hagin anat a treballar a ciutat i no tornin. No tornin, només que tornin de cap de setmana o de vacances. Quan, per altra banda, a tot el territori han fet un desplegament d'universitats. Les universitats que estaven concentrades a Barcelona s'han anat expandint. Aquí tenim la Rovira Virgili, tenim la de Reus, a Lleida tenim la de Lleida, però hi ha la d'Igualada, la de Manresa, la de Vic. I què fem? Formem talent, però l'exportem i no torna. El que hem de fer és donar facilitats també a petites i mitjanes empreses que s'estableixen al territori, perquè de models d'èxit n'hi ha i en podríem buscar molts, perquè precisament els nostres joves trobin feina aquí i no marxin. La clau és aquesta. L'altra és la formació professional. Avui en dia hi ha feines que van molt buscades. Trobar fusters, mecànics, tècnics de manteniment, electricistes, inclús xòfers, paletes, fan falta. Per tant, jo crec que també s'ha d'adequar, i amb això va el Departament d'Ensenyament, amb el tema que hem d'adequar l'ensenyament a la demanda que generem. Si no, no anem bé. I per últim, és molt important les escoles. En molts pobles s'han tancat les escoles, llavors la gent marxa o no venen. I ara sembla, per fi, que les escoles rurals agafen un paper molt alt,
També ara amb la bona notícia de la gratuïtat dels estudis pels nens i nenes petits de 2 a 3 anys, però amb un futur també de les llars, i això és vital, perquè si un poble té escola, per petita que sigui, i si un poble pot portar els nens petits, per petits que sigui, els pares i les mares poden treballar. I no carregarem tant a la gent gran. I això és important. Mm-hmm. Senyor Lluc, qui està fent bé les coses en aquest sentit? O amb qui ens hauria d'emmirallar? Tot sovint posem d'exemple els països nòrdics. No sé si la problemàtica que tenim a Catalunya pot ser similar a la que hi hagi al nord d'Europa, però qui hauríem de copiar pel que fa al model per aconseguir revertir aquesta situació? És una gran pregunta aquesta, eh? Amb els països nòrdics ens hi emmirallem molt. A més, no em vull pas vanagloriar, però jo durant molts anys havia treballat amb una empresa sueca, amb una multinacional sueca. Suècia, durant uns anys, va ser el país d'Europa que tenia la natalitat més baixa. I ara, en canvi, és un dels que la té més alta. Què hem fet? Doncs, home, donar moltes facilitats. Assegurar lloc de feina a les persones que són pares i mares, baixes de maternitat molt altes, però no cal anar a Suècia, a Anglaterra igual. A Anglaterra igual. La baixa de maternitat anglesa és d'un any. Aquí és de quatre mesos, 16 setmanes. Clar que això va lligat després a que ens ho creiem i a generar recursos. Però si no fem això, estem molt malament. Una altra dada important. En pocs anys es jubila la generació dels anys 60, del baby boom que es va dir, dels quals molts són treballadors públics. Metges i metgesses, per exemple. I no hi ha relleu. Per què? Perquè les nostres facultats, amb l'esforç que això significa per les famílies, per l'Estat i pels alumnes, quan acaben i es llicencien, molts se'n van a treballar fora de la nostra autonomia o del nostre Estat. I hem d'importar metges de fora. I en fan falta. Això és el que hem de corregir. Qui estan fent bé les coses aquí? M'has preguntat. Jo diria una mica de tot arreu. França, amb determinades coses, amb el món rural, fa bé les coses. Els països nòrdics fan bé les coses. Però dintre del nostre Estat, també hi ha autonomies que fan bé les coses. Galícia està fent les coses, Cantàbria està fent bé les coses, Astúries estan fent bé les coses. El que passa que reivindico una altra vegada la bandera del finançament. Nosaltres que pretenem i volem i desitgem autogovernar-nos i ser un estat, si no ens donen els recursos per ser-ho, malament res. I mentrestant, senyor Lluc, quin hauria de ser el paper de la ciutadania? Què pot fer l'oient que ara mateix ens està escoltant des de l'altra banda del transistor, des de la seva llar, i que no es vulgui conformar amb això? Aquí retratem moltes realitats. La setmana passada, sense anar més lluny, passaven pel programa responsables del sindicat Unió de Pagesos per fer el crit al cel pel preu dels carburants i pel preu dels fertilitzants que havien de pagar. No conformes amb el que està passant i que pot propiciar, per exemple, encara un abandonament més elevat de les terres del que ja hi està havent. Però hi ha una cosa que podem... Que diran no s'acostumen a arreglar les coses. Mireu, hi ha diverses coses que sense el més mínim esforç podem fer tots i totes. Si per la pandèmia vam valorar molt arreu del territori el tenir comerç de proximitat, i una vegada s'acaba la pandèmia abandonem el comerç de proximitat que donen vida als nostres pobles, ens equivoquem. Per tant, primera cosa, comprar comerç de proximitat. Segona cosa, comprar productes de la terra. Escolta, jo soc lleidatà, aquí la Segarra de fruita no en tenim. Jo sempre dic que som consumidors, no productors. Però anar al supermercat i veure peres de la Rioja quan tenim les de Lleida, o pomes d'Àustria, és que no té sentit. No té sentit. Per tant, comprem producte de proximitat. Comprem producte de casa. Afavorirem el camp. Això és el primer que podem fer. I l'altra cosa, jo penso, que és que el nostre territori és molt desconegut. Tenim patrimoni, tenim història, tenim natura. El temps de lleure l'han d'invertir també al nostre territori. Són els nostres veïns, els nostres conciutadans, i això genera vida i genera ocupació. Això són dues coses senzilles. Em pregunto, així en veu alta, quanta gent dels que ens estan escoltant, per exemple, coneixen la ruta del Cister? Que tenim dues joies mundials, com són Poblet o Santes Creus. I també hi sumaria, per exemple, Vallfogona de les Monges. Doncs molt poca gent, segur, segur. I potser
coneixem més perquè hi hem estat més vegades, París. No té sentit, això. No té sentit. Senyor Lluc, no ens podrem allargar, però abans no marxi, li vull preguntar, tot i que la bola de vidre no la tenim, però cap al futur sempre ens agrada també d'enfocar la mirada. Què és el que podem preveure, per exemple, per l'Atlas del 2023? S'haurà confirmat aquesta tendència? Parlarem o podrem dir que hem millorat aquests índexs d'equilibri entre el món rural i la metròpoli? Mireu, de projectes, d'informes, segur que els calaixos de les administracions no estan plens. Hi hem treballat moltes entitats i associacions. Abans em nombraves els sindicats. Segur. I molts altres, eh? Però sembla que aquesta vegada anem alineats. Les entitats supramunicipalistes, els ajuntaments i el govern. És l'oportunitat d'or. Perquè el món rural vol fer nostre, el que farem és desmuntar-lo. I el que no ens podem convertir, és en un, i ja que vosaltres a dintre les vostres terres teniu PortAventura, és en un parc temàtic. No. El món rural és per viure'l, per treballar-hi, però també per gaudir-lo. Jo crec i espero que d'aquí uns anys, quan es torni a fer una revisió que més o menys es fa cada 5-10 anys, la tendència canvi. Però ho tenim a les mans. No ens ho faran. Ho hem de fer nosaltres. Senyor Llull, agraeixo moltíssim que hagi acceptat la invitació del carrer Major de les Ràdios de la Xarxa al Camp de Tarragona. Ha estat un plaer parlar amb vostè. I, per cert, ara feia referència de la ruta del Cister, amb els municipis, amb Santes Creus, amb Monestir de Poblet i també de Vallbona de les Monges. I no vull deixar perdre l'oportunitat de preguntar-li també per una ruta, en aquest cas, però de casa seva, que la van inaugurar ara per la Setmana Santa, aquesta ruta o aquesta via verda, podríem dir, per la Vall del Sió, 75 quilòmetres que travessa tres comarques i precisament que o comença o acaba, això ja depèn de cadascú, el seu municipi, eh? Sí, la ruta de la Vall del Sió, que comunica, com has dit ben bé, Sant Guim de Freixenet amb Balaguer, la idea és que com que tenim tren a les dues capçaleres, es pugui anar amb tren fins a una punta i llavors els trens avui en dia s'hi pot posar la bicicleta i fer la ruta, d'acord? Aviam, és un tema que travessa tota la plana de la Segarra on hi ha els castells del Sió, que n'hi ha molts i també molt desconeguts. El nucli central seria Agramunt, que Agramunt de per si ja té un interès, ara que és l'any del centenari del Guillem Viladot, però també el tema del torró i els seus productes, i acaba Balaguer. Balaguer té una part molt important també monumental, té la part de la memòria històrica. Llavors, la bicicleta i la bicicleta elèctrica també és un abans i un després. Eh? I és una ruta de 77 quilòmetres que es pot fer en més d'una etapa i hi haurà serveis entremig. I hem d'apostar pel turisme d'aquest tipus. Turisme que valori la natura, que valori l'entorn, que valori els seus productes i que sigui sostenible amb el mig ambient. Caminant o a peu. És un bon exemple. Aquí a Tarragona teniu la Via Verda que va des d'Horta de Sant Joan fins que vagi a Tortosa, que ara també es pensa per arribar fins al mar. Tot això també és el patrimoni que tenim i l'hem de saber aprofitar. Francesc Lluc, president de l'Associació d'Iniciatives Rurals de Catalunya, gràcies per compartir aquests minutets en directe al carrer Major. Gràcies. A vosaltres. Molt agraït. Bona tarda.